Apareu! Que pringau! Què feu? No volem nosaltres, és negre. Segur que aquí s'està ofegant? Què està fent? Què és allò? Estàs bé? Trau-te la roba, se t'eixugarà. Mira, Alba, què ha passat? Didac, anem a Poble demana ajuda. Agafa la bicicleta. No puc, amb la panxa. Ja l'agafo jo, anem a poc a poc. Mira, Didac, s'ha destruït el nostre poble i el del costat. Què farem ara, Alba? No ho sé, però ens en sortirem d'alguna manera. Benaura, lloc sense retorn, paradís perdut. Ara ja has passat. No crec que arribem avui al bosc, aquest carro pesa molt. Jo m'aixento, no puc més, estic molt cansat. Tens raó, ja s'està fent de nit. Quedem-nos en aquest marge. Benaura ja no es veu. Mira, Didac, És una masia, i què? que podem trobar moltes coses útils. Anem? Anem. Mira, un llit. Mira, Didac, un tractor. No sé si funcionarà, però puc mirar de reparar-lo. Ens serà molt útil, ja veuràs. Trobo que aquí es tria millor que a la cova, veritat, Alba? Jo també ho penso.
Allí tenim aigua, gallines, el tractor i el llit. Trobo que ja està arreglat, però ara falta el combustible. Hem d'anar a Benaura a buscar-lo. No tinc gens de ganes d'anar a Benaura, però si vols... Malgrat tot, cal que l'Alba i el Dídac tornin per proveir-se de tot allò necessari per a la seva supervivència. Roba, queviures, medicaments... Afanya't, que tinc ganes de vomitar. Faig tot el que puc. Aquí hi ha un telèfon. Vaig a marcar uns quants números per si hi ha algú que contesti. T'han contestat? La línia no funciona. Vaig al lavabo. Va, què ha passat? Hi ha un cadàver al lavabo, vine! Què ha sigut este soroll? No ho sé. Corre, anem a veure què ha passat. Mira, Alba, també ha sigut el molí que s'ha trencat. Dídac, ja s'està acabant l'estiu. Hauríem de començar a estudiar. Hauríem de començar a buscar els llibres. Molt bé, Alba, com vulguis. I d'aquí uns anys podríem tindre fills. Fills, tu i jo? Sí, ara et pot semblar raro, però és l'única manera de no quedar-nos sols en aquest món. El Dídac i l'Alba estan sols. Tots els seus amics i familiars ja no estan amb ells. Sols però units i amb l'esperança de reconstruir les seves vides, l'Alba i en Dídac emprendran camins nous i desconeguts. Per a ells, és important de sobreviure com a espècie. Totes les seves accions s'encaminen cap a la supervivència en un món totalment destruït.
Sobreviuran a tots els perills als quals estan exposats? Trobaran algun més viu al món? El món els espera a ells. Les seues decisions, projectes, fracassos, pors, desitjos, il·lusions... Serà Alba la mare d'una nova humanitat i d'un segon origen?